Festa Express 66, és compatible l'esport amb les festes de morts i cristians? Anem a preguntar-li a Benja Francesc del Benjim, del gimnàs Benjim. Benvingut a Pàgina 66. Hola, bona vesprada. Una volta més, estàs ací. Contesta aquesta pregunta. És compatible o no? Sí, clar que sí, és ideal, n'hi ha que compatibilitzar-ho tot. Al final, el que es tracta és de viure, simplement. Clar. Entonces, ara venen moments de festa, per què no? Que n'hi ha que disfrutar d'elles, clar que sí. Venen moments de festa i tu normalment, jo crec que durant l'any fas reptes, no? Per a diferents moments. Jo crec que per a les festes és un bon moment també per a fer-ho, no? Un repte així, no? Per a poder fer esport, mantindre's bé, anar al gimnàs i també poder, diguem que passassen un poquet en festes. Conta'ns un poquet això. Has preparat algun repte per a les festes? Sí, així és. Sempre intentem marcar diferents objectius, marcar diferents reptes personals, perquè pensem que és la millor forma de millora de les persones. I ara per a Festes d'Alcoi, evidentment, tenim un repte Festes 2018. I al final de lo que es tracta és d'intentar combinar, d'intentar fer un entrenament per adaptar per a estos dies de festes. Entenem que n'hi ha molta gent que és en festes, que és festera, i ara corren un poc les presses, no? Mos queda un mes, no m'arriba, hasta passamen en Nadals, encara no m'ha Ui, agarrat, ui, que no que no m'entra el m'entra traje de bé, l'any pantaló, passat. sí. Entonces ara lo que estem planificant és un entrenament un poquet enfocat a esta data tan important per als alcoians. Lo que anem a fer és una planificació esportiva basada des de l'alimentació. Al final està clar que lo ideal és que hi hagi una continuïtat al llarg de l'any per a no tindre que fer ara ningú entrenament diferent o per a no Clar. modificar els nostres hàbits de vida. Però sí que és de veres que lo normal és que els nostres hàbits de vida ens duguen a no fer sempre el que volem. Entonces ara estem fent una planificació basada en l'alimentació, l'entrenament i el descans, que són les pautes esportives, però enfocat a festes, és a dir, ens queda un mes. Anem a fer una planificació per un Això mes. volia dir-te, queda al voltant d'un mes, què es pot fer en aquest mes, per exemple, en alimentació? Veure, el que es té que fer és l'alimentació. És tan important l'alimentació que es té que fer lo de sempre. Vull dir, el que es té que fer en quant a l'alimentació principalment és aprendre a menjar. Per aprendre a menjar, què tenim que fer? Saber diferenciar els aliments que tenim, no? Diferenciar entre greixos, hidrats i proteïnes, que són els nutrients bàsics. Tenim que saber distingir-los i després simplement tenim que anar combinant-los entre ells. Depenent de cada persona, depenent dels objectius, depenent de la nostra constitució, tenim que anar sumant o restant proteïnes o greixos o hidrats. És una cosa que nosaltres des del gimnàs fem, tenim un nutricionista i el que intentem bàsicament és que tot el món que vinga obtinga un resultat i sent festes estem molt centrats en allò. Però sent festes, l'alimentació hauria de canviar en algun sentit abans de festes? Tot Vull dir, depèn n'hi ha de... algun exemple que digues, mira, això no, això Sí, sí. tot depèn de la persona i dels objectius, no? Si una persona té una condició física bona, normal, no té que fer ningú canvi. Sí que és de veres que a tots ens agrada el dia D, pues, lluir-se més o estar preparat, o si n'hi ha qui sigui ballant aquest dia estar millor que mai. Entonces sí que n'hi ha que apretar-nos un poc que podem l'alimentació, ser un poc més estrictes. Però canvis radicals, canvis no n'hi ha que fer si no té una alimentació adequada. Sí que té que fer canvis, però ja no parlem de festes, ja parlem de la salut personal, canvis radicals en persones que no mengen bé. Està clar que tenim molts tipus d'alimentació que no són bons per a la nostra persona, no? Entonces, ara en festes sí que tenim que ser un poc més radicals si volem aconseguir aquest objectiu, però el que hem de fer és aprendre per a menjar bé per a tot l'any. Així, quan arriba a festes estiguen bé, quan arriba estiu estiguen bé, i puguem fer algun excés, que també està bé, perquè així compensem també tot aquest temps que hem estat preparant una alimentació que ha sigut un poc més estricta, que hem passat un poc més de fam o no. Arribar a festes i menjar el que el dona la gana, clar que sí, per això estan les festes. Si arribem a festes i estem, jo això no puc menjar o jo això sí, estem equivocant-se l'objectiu. L'objectiu és viure bé, tindre una bona vida, una vida sana, i quan estem de festes, d'estiu, de vacances, doncs estem de festes, estiu o vacances i el que tenim que fer és disfrutar. Què tenim que fer? Treballar dur per a que aquests dies disfrutem plenament. Clar, treballar dur no sols en l'alimentació, sinó també en l'entrenament. En eixe mes que queda, com és l'entrenament? Canvia també o és progressiu de l'any? Com
com ve la cosa? És com l'alimentació. Depèn de cada persona. És a dir, les persones que estiguen tenint un entrenament adequat, que tinguin una continuïtat, entonces no anem a fer excessius canvis. Sí que incrementarem un poquet el tema d'entrenaments d'alta crema de calories, clavarem molt de HIIT, molt de... per arribar a aquest punt idóneo. En quant a una persona que no estigui acostumada a entrenar i vingui al gimnàs a preparar-se específicament per a aquest mes de festes, sí, clar que sí, el canvi és radical. El primer que fem és assentem en aquesta persona, estudiem quina és la condició física que té i a partir d'ahí fem una rutina per a un mes. Per a un mes està clar que molts canvis no poden haver, però sí que poden treballar en una millora visual i estètica que assegurem que serà... tot el món la podrà percibir. Tots el percebiran quan isquen a festes i diuen, mira quin figurí està fet. Mira que bé que s'ha quedat. Que s'ha quedat en un mes que ha estat envengint, que ha estat assessorant-lo, està bé això. L'objectiu, com bé has dit abans, és això, no? Intentar en aquest mes, si ho hem portat bé o mal, intentar en aquest mes dur-ho a rajatabla, diguem, però després, aquests 3-4 dies, poder passar-se un poquet, no? Claro, podem dir-ho així, no? Sí, no, claro, claro. L'objectiu és, per una persona que té una continuïtat esportiva, simplement és apoyar-lo i ajudar-lo perquè sisca, que queda poquet per al seu objectiu, i per a aquelles persones que no tenen una continuïtat esportiva, el que tenen que fer és començar des de zero o des del nivell que tinguin aquestes persones i apretar per aquests dies. L'objectiu no és poder arribar a festes i fer coses que estiguen mal, no?, en quant a alimentació. No és preparar-te per després poder delinquir. El que estem fent és simplement aprendre a menjar i aquests dies de festes simplement desconnectar i estàs en un grup de gent, és que molt data el que està fent el grup de gent. No pot ser que estigues en festes, jo això no menjo, jo això sí, no, anem a menjar el que ens toqui, el que ens apetisca, que ja després ni el resto de l'any estem intentant cuidar-nos. Que quede clar que no hem dit en cap moment res de delinquir, eh? Això no. Passar-se'n un poquet uno mateix en l'alimentació. En l'alimentació. Res de delinquir, res de delinquir. Promoció per aquest repte? Sí, veuràs, hem fet una promoció que és molt interessant. Tots els anys ja ens trobem en el tercer any en què ens trobem festes i ve molta gent en aquesta esperança d'aconseguir els resultats en este mes. Entonces hem fet una rutina, una planificació, un entrenament pautat que consta de principalment alimentació, després fem una rutina personalitzada per a cada persona, és a dir, està clar que no va ser la mateixa persona si vens tu ara mateix o una persona que no fa mai esport, una persona que vol guanyar massa muscular, que vulgui perdre greix, és a dir, s'assentem i tractem a cada persona de forma individual i el repte es tracta en alimentació, en rutina esportiva, en assessorament, en seguiment, i una setmana abans de les festes s'assentarem a parlar amb aquesta persona a veure si ha aconseguit els seus objectius i tenint una setmana encara apretarem un poquet més perquè sigui el punt idoni. Està bé això d'anar variant, no? Si necessita un poquet més, pegar-li un poquet més de canya. Sí, claro, sempre. Tenim que moldar-nos a les necessitats de cada persona. I si una persona ha arribat, si tenim un mes de planificació i la tercera setmana està molt bé, doncs aquesta última setmana és perfilar. Que en aquesta última setmana la persona encara necessita molt de canvi, doncs el que farem serà simplement seguir apretant, centrar-nos més en l'alimentació, retocar alguns puntets, veure per què ha millorat en alguns aspectes i per què no, i intentar quadrar-ho tot perquè aquesta persona també estigui contenta en els seus resultats. Ja sabem que aquests festers que vulguin eixir bé a festes tenen aquesta promo ahí en el Benzim, que t'ho pregunto sempre, però on esteu? Sí, Benzim és un centre esportiu que està situat en la zona nord, està, per a que tots entenguem, està al final de l'avinguda Hispanitat, al final del tot, a mà dreta, a 15 metres estem allí. Justet en la porta trasera del Mercadona, que és un supermercat, referència en la zona nord. De referència. Si tu en Mercadona, tots sabem que Benzim està porta en porta, no n'hi ha pèrdua. Ahí estarem, els festers segur que hi han pres bona nota. I parlem un altre dia d'altres temes. Perfecte, moltes gràcies.